i que ens han tractat com si estiguéssim a casa. Moltes gràcies per la vostra convidada. Nosaltres avui només veníem a ballar les jotes, les cotes, com digueu aquí, però ahir se'ns va demanar que féssim una petita mostra del que nosaltres també ballem fora de les jotes. Doncs la primera dansa que us hem ballat és la sardana curta, que és l'origen de l'actual dansa de la sardana que es balla actualment. El segon ball ha sigut el corre, com heu vist, es fan un tip de corre, aquests nois, i és una dansa del Pirineu que es balla al Rosselló. I ara us oferirem les danses de Vilanova, que es ballen sempre per Carnaval, encara actualment són vigents i les ballem sempre el diumenge a la tarda de Carnaval, i es forma part d'una triella on l'home va al mig, a la dreta porta la senyora i a l'esquerra hi ha dues versions. Hi ha la versió que diu que és la sogra i hi ha la versió que diu que és l'amant. Cadascú que prengui la que li agradi. I així que per acabar us oferim les danses i donar-vos les gràcies novament.